servei de cantonada de l'Europa, ja va Sorrayes amb pilota penjada, gol, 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 gol! Us imagineu el guió d'una pel·lícula sobre gestes esportives on l'equip protagonista se salva de baixar de categoria en el darrer segon del darrer partit del campionat, remuntant el marcador amb 2 gols dins el temps afegit? No cal que aneu al cinema o a buscar si aquest film està en el catàleg de cap plataforma de streaming. Parlem del 19 de maig del 2002, una data que encara perdura en el record de molts europeistes i que va tenir un nom propi, el d'un heroi que impedia en el darrer sospir que l'Europa baixés a primera catalana. Parlem de Jordi Sorrayes. Situem-nos en el temps. Temporada 2001-2002. L'Europa venia de jugar play-off d'ascens a segona B l'estiu anterior sense saber que seria el darrer play-off que disputaria fins al curs 2012-2013. La primera volta de l'equip va ser competitiva, però quelcom va passar a mitja lliga que va començar a complicar les coses. Així ho recorda el mateix Sorrayes. Va ser una temporada una mica estranya, perquè vam començar bastant bé. Teníem el Gallardo d'entrenador, un home molt conegut de la casa, i jugàvem bé, i les coses anaven a començar bastant bé, però després ja va ser, com jo diria, la segona volta que vam començar a perdre, perdíem per un gol, per situacions puntuals, però hem estat molts partits perdent. L'Europa va guanyar el Guíxols per 2-1 al Nou Sardenya el 3 de febrer del 2002, a la segona volta, i des d'aquell partit no va tornar a guanyar, acumulant empats i derrotes fins la penúltima jornada. En total, 13 jornades sense sumar els 3 punts i que van abocar l'equip gracienc a jugar-se la vida en les 2 darreres jornades. En la número 37, al camp del Júpiter i amb els grisgranes també necessitats, va arribar el primer dels 2 triomfs obligats si no es volia descendir a primera catalana. Aquell partit també va ser històric, doncs tal com escoltarem tot seguit en la veu d'Albert Sató per BTV, l'escapulat Xavi Jiménez va fer el gol no només més ràpid de la temporada, sinó el més ràpid que s'hagi cronometrat en la història del club escapulat. El Júpiter va empatar i el gracienc Ibi, de falta directa, va signar el resultat final d'1 gol a 2 que mantenia l'Europa viu fins la darrera jornada de Lliga i complicava la vida al Júpiter, que finalment va acabar baixant. El derbi barceloní disputat ahir al matí al municipal de la Verneda entre el Júpiter i l'Europa va veure com complicava la permanència l'equip gris i gran en caure d'1 gol a 2. El primer gol va ser ben matiner, quan només es portaven 6 segons de partit. Xavi creua molt bé la pilota fent pujar el 0-1 al marcador. Aquest gol, el més ràpid de tot el campionat de tercera, suposava una gerra d'aigua freda pels homes de Toni Carrillo, que no van aconseguir l'empat fins al minut 24, després que l'àrbitre assenyalés un penal molt dubtós sobre Pucci. L'Europa, conscient del que jugava, trobava la recompensa al minut 55, quan Ibi, amb un gran llançament de falta, feia pujar l'1-2 al marcador. Nou Sardenya. Europa contra Esport Badaloní. Els escapulats depenen de si mateixos. Un triomf els assegura la permanència a tercera divisió. Aquell partit va ser retransmès en directe per Ràdio Gràcia amb les veus de David Rubio a la locució principal i Casual de David Carballo a peu de camp, qui no havia de ser l'encarregat de fer-ho, però li va tocar cobrir la baixa d'un company aquell dia. El mateix Carballo ens ho explica. Em va sorgir l'oportunitat de cobrir un dels partits més recordats, aquest partit on l'equip jugava la permanència a tercera divisió contra l'Esport Badaloní. I quan m'ho van dir, no m'ho vaig pensar, la veritat que vaig pensar que era una bona oportunitat i clar, el record que es té és tan gran i quan sento encara els àudios d'aquella època, la veritat és que a un se li posa la pell de gallina. La tarda semblava plàcida per a una Europa que amb el gol del citat Xavi Jiménez es posava per davant el marcador. Vam començar bé el partit, vam començar marcant, ells van empatar, se'ls notava jugadors del Badaloní altament excitats en aquelles situacions. Una situació que és normal, al final de Lliga, els descensos, ascensos, ja se sap que ara que no si jugassin res, hi havia coses pel mig, com sempre.
I és que 23 anys més tard encara no se sap si l'Esport Badaloní, que en 5ª posició ja no podia entrar dins el play-off, tenia o no una prima per fer que l'Europa no guanyés el seu partit. De fet, aquell descens al 2002 va ser dramàtic amb un inèdit empat a 46 punts entre ni més ni menys que 6 equips: Balaguer, Manlleu, Premià, Manresa, Europa i Cornellà. Aquest darrer, aplicant els criteris a desempat, va ser el que va ocupar la 18a plaça i va acompanyar el citat Júpiter i l'Andorra a primera catalana. Tornant a aquella històrica tarda, quan la salvació dels graciencs semblava encarrilada, més encara quan l'Esport Badaloní es va quedar amb 10 jugadors, el rival de l'Europa va empatar i al minut 90 va fer l'1-2 al marcador. Quan l'Esport Badaloní marca l'1-2 en el minut 90 i pràcticament no queda temps per res, doncs penses que el miracle és pràcticament un impossible. Allò ja va ser una mica a la desesperada, com es fa sempre, i que normalment el 99% dels casos no funciona. Aquella vegada, però, anar a la desesperada va funcionar. Xavi Jiménez va tornar a marcar de penal al minut 92, tercer gol en les 2 darreres jornades per part de Jiménez. I llavors va arribar al córner més famós de la història del Nou Sardenya. I llavors ja va ser el 95 que jo vaig trobar-me aquella pilota davant meu per empenyar-la dins. I a partir d'allà ja no... És difícil recordar coses. Ja no sé si quedés alguns segons o un minut encara per jugar, va ser impossible, va saltar tothom al camp i es va donar el partit per acabat. Us deixem la locució íntegra de Ràdio Gràcia amb la veu principal de David Rubio i els apunts a peu de camp de David Carballo d'aquell històric moment. El servei de cantonada de l'Europa, ja van Sorrayes amb pilota penjada. Gol, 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 gol! Gol, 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 gol de l'Europa! Gol de l'Europa i la invasió del terreny de joc dels afeccionats del Nou Sardenya, l'alegria a la gespa artificial del Nou Sardenya. Increïble, David, això és increïble. Això és increïble. Atenció perquè encara s'haurà de suspendre el partit. Mare de Déu, el que està passant, tothom s'abraça, això es dona per acabat, però aquí tothom celebra el gol de l'Europa. Això és un miracle. Increïble, això és realment increïble, el que semblava impossible, realment impossible, l'Europa ho ha acabat. Ibi, que està plorant, és increïble. A veure si podem parlar amb algun dels protagonistes, perquè això és autènticament increïble. Això és un miracle. Això és un miracle i Déu avui és de l'Europa. I me'n recordo que em va sortir una frase que em va sortir de dins de l'ànima, que és que vaig dir que aquell dia Déu era de l'Europa, per intentar posar en situació com es va produir un partit que va tenir un desenllaç increïble. La bogeria va ser col·lectiva, la invasió del camp va ser total i Sorrayes no va acabar despullat allà mateix de miracle. Després de saludar molta gent, donar samarretes, vaig poder mantenir el braçalet de capità. No ho sabia després que tindria el comiat del club i almenys vaig tenir al cap aquell moment de mantenir aquell braçalet que encara el mantinc, el tinc allà de record, que és molt important per mi. L'heroi d'aquell partit també és molt present en el record de David Carballo sobre la darrera entrevista que va fer aquella tarda a peu de camp precisament a Jordi Sorrayes. Sí que em ve al cap les paraules de l'heroi del partit, el del Jordi Sorrayes, demanant perdó a l'afició perquè deia que no es mereixien allò que havia passat, no? Aquella temporada tan dolenta i que un club històric com l'Europa no podia permetre's baixar a primera catalana. Jordi Sorrayes, Jordi, increïble això, ho dic a tothom, no s'ho podeu pensar. No sé, això no té que tornar a passar aquí a l'Europa. Des d'aquí vull demanar perdó per tota aquesta temporada en què han tingut que l'afició aquesta ha tingut que patir tant, perquè no es mereixen patir d'aquesta manera. Avui heu jugat amb 12 des del principi, a l'afició avui un 9. Sí, clar, l'afició no se li pot demanar més a aquesta afició de l'Europa. S'ho mereixen tot i una altra vegada dic que no es mereixen patir d'aquesta manera.
L'impacte i la transcendència vital del gol de Sorrellers va ser tan important que fins i tot l'agrupació europeista, la penya més antiga del club, li va fer un regal molt especial. Després vaig tenir la celebració que recordo amb més carinyo, la que em va fer l'agrupació europeista, que vam portar a mi i a tota la família meva a un dia a la Garrotxa, fer un dinar allà espectacular. El capità Sorrellers és el 9è jugador amb més partits de la història del club i va marcar, sens dubte, un dels gols a les nostres vides i, probablement, el més cridat per tota una generació.